Bé, bona tarda a tothom. Donar-vos la benvinguda de nou a la sessió de tarda d'aquest curs Corrupció, Desigualtat i Confiança. Aquesta tarda intentarem donar solucions a tot a partir de les reflexions sobre la situació actual i donar-li perspectives diferents. Començarem amb una intervenció de l'Hernán Cortés Sáenz. Ell és doctor de Relacions Internacionals per a la Universitat Autònoma de Barcelona. Actualment és l'investigador principal d'Oxfam Intermón en desigualtat, fiscalitat, centrat principalment en Amèrica Llatina i el Carib. Acaba de publicar un informe per a poder analitzar l'impacte dels elits sobre les polítiques públiques més rellevants per reduir la desigualtat i sobre la democràcia, un fenomen conegut com a captura política de l'Estat i que alguns anomenen segrest de la democràcia. Aquest matí, de fet, n'hem començat a parlar d'aquest tema. Prèviament va treballar a Brussel·les com a analista polític sobre fiscalitat internacional a la xarxa europea sobre deute i desenvolupament, l'Eurodat, a Londres com a investigador a Overseas Development Institute, a Nova York formant part d'un equip d'investigació de la Universitat de Columbia i de la Friedrich Ebert Stiftung, que va publicar un informe sobre les protestes al món durant 8 anys, i a Barcelona al Fòrum Ubuntu. Els seus principals interessos són les relacions de poder, l'impacte de les elites a la democràcia, la desigualtat, la relació entre les finances i el desenvolupament, la geopolítica, Amèrica Llatina i la construcció d'una societat més justa aquí i arreu. Així que tenim el plaer de comptar amb nosaltres amb l'Hernán Cortés Sáenz. Hernán, quan vulguis. Gràcies, Jordi. Primer de tot, evidentment, gràcies a l'Oficina Antifrau per la invitació a Oxfam Intermón. És un plaer poder estar aquí, explicar la feina que fem i donar algunes pinzellades de possibles solucions. Intentaré parlar també de la meva experiència de treball a Amèrica Llatina, algunes reflexions també, i dic que és molt interessant, la temàtica és superactual, del context polític no només de l'Estat espanyol, de Catalunya, sinó també d'Europa, i diria una mica d'impacte global. I dic que és interessant no només per la meva àrea de treball, l'àrea d'interès de la majoria o de treball, sinó també com animals polítics que som tots. Crec que com agents polítics la situació que estem vivint i aquesta relació entre, jo aniria més enllà de la corrupció, però aquesta relació entre desigualtat, desconfiança vers el sistema, aquesta crisi del contracte social, crec que és un tema superinteressant, molt clau per nosaltres, per a Oxfam Intermón, i espero donar-vos algunes idees. Sé que són les 4 de la tarda d'un 4 de juliol a Barcelona, fa calor, acabem de dinar, intentaré ser el més amè possible. Després tenim una taula de debat superinteressant, amb la qual crec que val la pena fer un petit esforç. Intentaré ser el més amè possible. Sí que és veritat que nosaltres, des de Oxfam, quan parlem de desigualtat i això, tenim la tendència de mostrar gràfiques. Us he intentat, ensenyaré gràfiques, no patiu, però he intentat utilitzar-les al mínim possible. Aprofito la benentesa, aquest matí ja tenia molts comentaris, i com que ara tinc aquí la paraula, doncs, alguns comentaris, reflexions, 4 coses de coses que s'han dit aquest matí abans de començar amb la presentació. Li he preguntat al professor Villoria sobre la transparència del sector privat. Trobo que és un tema fonamental, aquesta relació entre el públic i el privat. No? Aquí, per exemple, recomano un llibre de Mariana Mazzucato que diu L'estat emprenedor i com des d'una lògica liberal de mercat fa aquesta idea de que l'estat no només és qui et fa pagar impostos, qui et fa aquestes obligacions, sinó és un estat que sense el qual, sense l'emprenedoria, la inversió que ha fet, no tindríem internet, no tindríem molt GPS, una sèrie de productes que es dona per descomptat que és l'empresa privada qui l'ha posat sobre el mercat. I en aquest sentit jo treballem molts anys el tema de fiscalitat internacional, paradisos fiscals, i l'altre dia em va arribar un correu que fa un parell de setmanes Facebook va tenir la seva junta d'accionistes i va haver-hi un petit número d'inversors, d'accionistes, que van demanar-li a Facebook una petició al Mark Zuckerberg sobre retirar totes les inversions que tenien en paradisos fiscals. És a dir, trobo que aquesta transparència al sector privat no només ve per part de administracions públiques, sinó també tenim la responsabilitat com a consumidors i després com qui sigui accionista de les empreses, igual que fan amb el tema de les armes, les empreses que inverteixen en armes, trobo que és important.
M'ha culpat molt la dada aquesta de... En l'època prèvia a la crisi se despilfarrava en Espanya un 20% de los fondos públicos. M'ha trobat increïble. Però quan anem a Llatinoamèrica, el 4% del producte interior brut de les regions, 300.000 milions de dòlars, es dedica a lluitar contra la violència. Violència que normalment va associada a desigualtat, en petits barris, etc. etc. I després l'últim, quan parlàvem de la democràcia directa, la idea, no? Si jo us preguntés quin és l'últim país de territori europeu que va incorporar a les dones que poguessin votar, estic segur que ningú em diria Suïssa. Bueno, no sé, potser algú sí, pues va ser Suïssa, el 1970. Suïssa, que ha sigut el gran país dels referèndums de la democràcia directa, que a vegades el posem com a exemple. Per què? Des del 1900 les dones estaven demanant per poder votar. Es feien referèndum, però qui podia votar? Els homes. Els homes deien que no, que no, que no. Fins que va haver-hi una campanya molt forta, les dones, internacionals, i Suïssa es quedava una mica a la cua, i al final els van donar el dret a vot el 1970. Però fins, per exemple, fins a l'any 1985, les dones a Suïssa no van tenir la capacitat d'obrir comptes bancàries. Suïssa, que és el país, el paradís, de... bueno, paradís del que sabem ja que és, fins a l'any 85 les dones no podrien obrir una compte bancària. El que vull dir és que no estic fent apologia contra els referèndums, perquè crec ni contra la democràcia directa, perquè que són molt importants, però sí que aquest matí ficàvem els matisos, trobo que és important matisar això. Ja més amb la presentació, deixeu-me dos minuts per explicar-vos una anècdota. De fa poc vaig llegir un informe del Banc Mundial molt interessant, que és el World Development Report, que parla de governança. Governança i legalitat, contracte social, etc. Que és un enfoc que el Banc Mundial sembla mentida que en parli ara, però en parla. I hi havia un petit quadre que parlava d'una vivència, com treballo en Llatinoamèrica, i em va fer molta gràcia, és que un periodista va anar a un país centroamericà que havia tingut cops d'estats, dictadures militars, eleccions, no? Llavors el tio, bueno, pues va fer una anàlisi en anglès, pues, no sé, de la BBC, o va fer una anàlisi sociològic de què està passant al país. Comença a parlar amb diferent gent, palpa el sentiment del carrer, llavors va a la casa presidencial amb l'entrevista amb el president i té l'oportunitat, no em digueu per què, de parlar amb els cuiners. Llavors, bueno, pues parla amb els cuiners, amb el servei de cuina, no? I els pregunta, oigan, ustedes, con tanto cambio de presidente, primer ministro, no es difícil, ¿no?, hacer el menú y siempre tienen que adaptarse, que si es vegetariano, qué tal, ¿no? Y los cuiners, pues al miran y le digan, sí, hombre, la verdad es que sí, pero piense usted que cambia el presidente la señora o la presidenta, pero es que el resto de comensales llevan siendo los mismos desde los últimos 30 años, militares, religiosos, etc. El que vull dir amb això és principalment un dels temes que vull parlar avui, que és les relacions de poder que s'estableixen, com es perpetuen alguns privilegis per part d'algunes elites i l'impacte que està tenint la desigualtat i la desconfiança amb el sistema. Espero que molts de vosaltres conegueu el treball que fem a Oxfam Intermón. Evidentment, haig de fer, vull explicar-vos una miqueta. Sé que aquest matí m'han dit algú, jo soc soci d'Oxfam Intermón, me n'alegro molt i us invito que us feu socis. Oxfam Intermón formem part de la Confederació Internacional Oxfam Internacional, que són 20 ONGs, aquí tenim la branca espanyola, que tenim seu a Barcelona i a Madrid, i tenim presència en més de 90 països del món. I el nostre objectiu primordial és lluitar per un futur lliure d'injustícies i de pobresa. Més enllà de tota la feina clàssica d'ONG, d'acció humanitària, cooperació al desenvolupament, també fem altra feina relacionada amb la creació d'imaginaris, canvi, intentar analitzar les estructures de poder, etc. I la desigualtat és precisament una de les temàtiques que és central per a la nostra feina, sobretot a nivell nacional, però també a nivell internacional. Desigualtat entesa no com la típica visió clàssica de renda i riquesa, que és la més coneguda potser, sinó però des d'una visió multidimensional. És a dir, per exemple, en el treball llatinoamericà intentem treballar molt la desigualtat de terres, qui controla la propietat de la terra, fem desigualtats de gènere, intentem tenir aquest enfoc més multidimensional per donar-li una visió més àmplia al treball que fem. Evidentment tenim l'informe anual que fem a Davos, que molts de vosaltres coneixereu, també coincideix amb el temps, el mes de gener, l'informe de desigualtat a Espanya. Fem un índex de compromís per la reducció de la desigualtat, analitzant tots els països del món i quin compromís tenen cap a reducció de desigualtat. I fem diversos programes a diferents països. En el cas d'Oxfam Intermón, i que és la meva àrea de focus principalment, Amèrica Llatina i el Carib. Amèrica Llatina i el Carib, i aquestes tres coses que diré,
no només són d'Amèrica Llatina, sinó que podríem dir que són d'impacte global. Una primer és la Llatinoamèrica és la regió més desigual del món, tant en renta, riquesa com en terres, tot i que haver-hi la primera dècada del segle XXI, la onada rosa de governs progressistes, continua sent la regió més desigual del món i a la vegada sent la regió més rica del món en recursos. És una regió plagada de corrupció, el cas Odebrecht és un dels casos més coneguts. Com dic, tot això ho podem traslladar a canvi amb Llatinoamèrica i fem-ho en àmbit global. I on hi ha una concentració de la riquesa, aquesta desigualtat, en un nombre molt reduït d'elits que tenen la capacitat de capturar polítiques públiques en el seu benefici. Aquest còctel de desigualtat, corrupció, captura de l'Estat, captura del poder, com vulgueu dir-li, té importància en tres àrees crucials per la feina que fem Oxfam i per l'anàlisi una mica global que podríem fer del que estem parlant avui. El primer és la importància del tema de la fiscalitat. El tema dels impostos, la fiscalitat pura, entesa com ingressos, despeses, que són dos conceptes diferents, ha entrat dins de l'agenda social, l'agenda política, a tot el món. I això a Amèrica Llatina ha sigut molt important i aquí a Espanya també. Relacionat amb això, el paper de les empreses transnacionals, utilitzant esquemes fiscals legals i a vegades il·legals, ha sigut molt conegut. Aquesta carrera a la baixa que estem vivint al món, incentius fiscals, de fer els territoris sobirans més atractius al capital, és una tendència mundial que ens està afectant. Impostos cada vegada més regressius, és una tendència mundial que és molt important. Hi ha una pèrdua de recursos públics molt clara, que s'accentua encara més amb aquesta carrera a la baixa, i això genera que hi hagi cada cop més campanyes, més mobilització social, més organitzacions, més estudis que reflexen la importància de la fiscalitat en Amèrica Llatina i el món. Un segon efecte d'aquest còctel és aquesta desconfiança vers el sistema, una creixent desconfiança vers el sistema i els governants i una certa tolerància, entre cometes, amb la corrupció. Dic certa tolerància perquè Amèrica Llatina, recomano també el Latinobaròmetre de cada any, té dades, són dades estadístiques i molt cops percepcions, però són molt interessants. A l'últim any, ensenyar com els països llatinoamericans, la majoria de la població tolera certa corrupció si això significa que es gestionarà el públic millor. Que és un tema important. Després hi ha la percepció a Amèrica Llatina que els governants governen a favor d'una petita minoria. Aquest gràfic, per exemple, a la dreta de tot, veieu la mitjana, el 73% dels llatinoamericans consideren que els governants governen per una minoria. En països com a Paraguai, 88%, Colòmbia, 82%, és a dir, hi ha una sensació molt gran d'aquesta impunitat. A la vegada, això... Ja, a la vegada que genera aquesta desconfiança i aquesta desafecció, està generant nous escenaris dins del panorama llatinoamericà i mundial. Escenaris que poden ser més, ens poden agradar més, ens poden agradar menys, però estan succeint. En el cas llatinoamericà, Colòmbia, últimes eleccions, 8 milions de vots cap a l'esquerra, cap a Petro, això és algo que fa 5 anys era impensable. Amb èxit, la victòria d'Andrés Manuel López Obrador és un canvi, un gir de 180 graus a la política mexicana i llatinoamericana. Argentina, el nou retorn del Fons Monetari Internacional i aquest retorn a les polítiques, jo ja no diria ni neoliberal, perquè de neo no tenen res, aquestes polítiques liberals de mercat, aquesta importància del pagament del deute per sobre dels serveis públics, ha tornat i així podríem continuar amb diferents anàlisis. Tot això genera una desconfiança estructural que està generant això que anomenen molts autors i trobo que és una temàtica molt important i espero que es parli després, la crisi del contracte social. Hi ha cada cop aquesta sensació de que aquestes normes no escrites que regeixen la nostra societat estan fallant a la ciutadania. I això, com deia, és global. Aquesta gràfica és superinteressant. És el percentatge de la població que declara que no està satisfeta com funciona la democràcia. El 87% a Brasil, 83% a Colòmbia, 82% a Mèxic, però llavors entrem ja en països de l'OCDE, països europeus, 79% a Grècia, 74% a Espanya, veiem que també està molt a Itàlia, França, és a dir, estem parlant d'una tendència global. I el tercer efecte d'aquest còctel, és el que per mi és dels més importants, és aquest canvi en les narratives, canvis en les narratives que són tan positives com negatives.
S'estan buscant nous anàlisis de les relacions de poder, nous anàlisis, s'estan buscant visions més per entrar quines són les causes estructurals dels problemes que estem vivint, les causes estructurals d'aquesta falta de confiança, d'aquest trencament del contracte social. S'estan buscant noves alternatives. Hi ha moviments que estan treballant, moviments socials que estan treballant amb noves visions, tota la lluita del periodisme d'investigació, els moviments feministes, etc, etc, estan buscant aquestes noves processos dialèctics. I per nosaltres molt importants s'està produint aquest canvi en les narratives, aquesta recerca de noves anàlisis està portant cada cop més aquesta visió, aquests conceptes nous de captura de les elites, captura que hi ha qui l'anomena política, nosaltres parlem de polítiques públiques, captura l'Estat, segreix de la democràcia, com diu el Ramon Fenestra, és a dir, una nova visió que intenta anar a les causes estructurals dels problemes que vivim avui en dia. Com entenem nosaltres la captura des d'Oxfam? Per nosaltres ens entenem principalment, com dic, en la captura de polítiques públiques que siguin rellevants per la reducció de la desigualtat. Entenem la captura com aquell procés en el qual una èlit extractiva és capaç de fer que una política central per reduir les desigualtats sigui moldejada en el sentit de que en el procés del cicle de polítiques públiques sigui el debat, la discussió, la implementació, la reforma o inclús l'avaluació en base als interessos privats i als interessos generals. Aquesta anàlisi de la captura és el que nosaltres creiem que ens pot permetre trobar aquest lligam entre desigualtat, acumulació de riquesa i poder i el funcionament de la democràcia. De forma simple seria, estem intentant entendre quines són les regles del joc real i les causes estructurals de la pobresa i la desigualtat. I per això, com comentava el Jordi, he sigut l'autor d'una metodologia que hem publicat aquesta setmana d'anàlisi de les polítiques de la captura. Tot i aquest missatge, i aquest mateix deia, no? Missatges molt negatius, estem parlant de coses molt negatives, nosaltres som positius des d'Oxfam. Creiem que hi ha solucions, creiem que hi ha iniciatives i la història creiem que està al nostre cantó. I fica't aquesta fotografia perquè és una fotografia representativa dels últims anys del segle XIX als Estats Units, el que s'anomenava la Gilded Age, l'edat daurada, que va ser un moment de la història nord-americana, com igual que ara va haver-hi molt de creixement, molta creació de treball, però va haver-hi molta acumulació de poder per part d'unes èlits que tenien un control i una capacitat d'influenciar les normes polítiques al Congrés i al Senat nord-americà, que eren principalment els senyors que controlaven el ferrocarril. El ferrocarril era el gran, el moment va ser l'auge del ferrocarril, tant a costa est, però sobretot a la costa oest, i tot i que va haver-hi molt, com dic, molt creixement, molta creació de treball, les desigualtats es van disparar. I just després d'aquesta Gilded Age, això ens va portar al que es va conèixer com la Progressive Era als Estats Units, en el qual es va donar el vot a les dones, es va donar la participació, es va incentivar la democràcia directa, és a dir, van haver-hi millores. El que vull dir és que nosaltres des d'Oxfam creiem que en aquest moment que estem vivint de concentració de riquesa, concentració d'ingressos, concentració de poder en un grup molt reduït, una desigualtat extrema, creiem que hi hem de ser positius i nosaltres creiem que viurem en un món millor en el futur. He posat aquí intercalat aquesta cita de Maquiavel, gran filòsof polític on els hagi, que ja a la seva època ja declarava això, no? En totes les repúbliques hi ha, sigui quina seva el seu tipus d'organització, 40 o 50 persones que aspiren a manar. I això realment és un missatge que donava Maquiavel fa uns segles, però que avui en dia encara el podríem afirmar. I trobo que és important per a les relacions de poder. Parlant més de desigualtat, que és el gran tema i amb el que fem els informes a Oxfam, aquest any hem publicat, ja parlem produït nosaltres hem sigut dins la Confederació els que hem fet el lideratge d'aquest procés, l'informe global, Premi al treball no a la riquesa, i l'informe d'Espanya, recuperació econòmica, realitat per la minoria, miratge per la resta. Què està passant amb la desigualtat econòmica? Així a nivell molt ràpid. La desigualtat de renta, que és diferent que la desigualtat de riquesa, a nivell global està disminuint, és a dir, si agaféssim la desigualtat de tot el món ha anat disminuint mica en mica, principalment per l'auge de les classes mitges a l'Àsia, a Xina, Índia, però si tots visquéssim, si tots els 6.000, 7.000 milions de persones fóssim, portéssim el mateix passaport, siguéssim del mateix país, el nivell de desigualtat seria el nivell de desigualtat de Sud-àfrica. Això ens dona una perspectiva global del nivell de desigualtat. A nivell nacional, pel contrari, està augmentant.
fins al punt de que càlculs nostres, 7 de cada 10 persones viuen en països on la desigualtat ha augmentat a l'últim any. A nivell de riquesa, el panorama és més desolador. A nivell global, la riquesa, l'acumulació de riquesa cada cop augmenta més, dins dels països també, fins al punt de que l'estudi que hem fet aquest any, els càlculs que hem fet ens han demostrat que l'any 2017 el 82% de la riquesa que es va generar al món, 82%, van a parar al 10% més ric de la població. És a dir, cada cop hi ha més acumulació de riquesa. Movent-nos al territori de l'Estat espanyol, a l'informe la cara oculta de la... Nosaltres parlem de la cara oculta de la recuperació, en el sentit de que se'ns està venent aquest missatge de que hi ha una recuperació econòmica, que en termes macroeconòmics pot ser certa, bueno, és certa, però analitzant els números d'acumulació de riquesa, de desigualtat, estem veient, primer, que el pas del temps ha afavorit els rics, com veieu en la gràfica aquesta, on podeu veure que a partir del 2009, que és la baixada aquesta enmig de la gràfica, a partir del 2009 l'acumulació de riquesa que tenen els 1.000 milionaris ha anat cada cop creixent més, i no només que ha afavorit els superrics, sinó que cada vegada aquests rics són més rics i molt més rics que els pobres. S'acumulen cada cop, el pastís s'està repartint cada cop més en favor d'una petita minoria de la societat. Alguns números, algunes dades, 29 de cada 100 euros, això és Espanya, provinents del creixement econòmic, han anat a parar el 10% de les rentes més altes, l'1% més ric de l'Estat espanyol va capturar el 40% de tota la riquesa creada, etc. I potser l'eina, una de les eines més importants per reduir la desigualtat als que tenen els governs és la fiscalitat, l'ús de despesa, com es gasta en educació, com es gasta en sanitat, protecció social, també els impostos, però un dels mecanismes que està comprovat amb el qual la població pot sortir d'aquesta espiral de desigualtat i de pobresa és el treball, és la creació de treball. Aquests anys, igual que se'ns ha vengut o se'ns ha dit aquesta idea de hi ha un creixement econòmic, hi ha aquest efecte cascada, també s'està dient que està disminuint l'atur, que està disminuint, s'estan creant llocs de treball, però nosaltres hem volgut analitzar com s'estan repartint aquests beneficis del treball, és a dir, els salaris, com estan realment repercutint en la vida de les persones. I aquí podem veure com el 2009 els salaris representaven el 50% del producte interior brut que generava Espanya, i l'any passat només representava el 47%, és a dir, cada vegada els salaris tenen menys pes en la creació de riquesa a l'Estat. Sinó la productivitat, que es parla, no? La reforma laboral, un dels arguments ha sigut bueno, ha d'augmentar la productivitat del mercat laboral espanyol. La productivitat no només ha deixat d'augmentar els últims anys, sinó que cada cop s'ha distanciat més dels salaris. Hi ha un desacoplament de salaris i creació de riquesa. Fins al punt que veiem com mentre els beneficis empresarials han recuperat i han augmentat el nivell que tenien a l'època de la crisi, que és la línia vermella, els salaris encara continuen per sota del nivell que tenien en època de precrisi. És a dir, es continua beneficiant el capital per sobre del treball. Per començar ja a parlar d'aquesta relació, hem parlat de desigualtat i per començar a fer aquest vincle entre desigualtat i confiança i corrupció, captura i democràcia. Jo cada any, quan a l'inici de l'any, al mes de gener, m'agrada consultar, normalment es publiquen bastants informes analitzant què passarà aquest any. Tendències globals, riscos, etc etc. I aquest any jo en destaco tres. El CIDOB, el think tank aquí a Barcelona, aquí al costat, ha publicat el mes de gener un informe que es diu El món al 2018, 10 temes que determinaran l'agenda internacional. A l'Eurasia Group, que és una consultora internacional de geopolítica, també cada any, aquest any ha publicat els riscos, quins són els principals riscos pel 2018, i la OCDE, la CEPAL, que és l'Agència de Nacions Unides per Amèrica Llatina, han publicat també el panorama econòmic d'Amèrica Llatina, amb el títol Repensant les institucions pel desenvolupament. Doncs totes i cada una d'aquests informes parlen de la desconfiança vers els governants, la desconfiança vers el sistema, el trencament del contracte social, com una de les tendències no només d'aquest 2018, sinó com una de les tendències que en els pròxims anys continuarà determinant la forma en què les nostres societats evolucionen. Llavors, entrant en les causes i els efectes d'aquest descontent
global, evidentment, el que us comentava, la desigualtat estructural té un factor, és un factor primordial, però si intentem creuar aquestes dos, aquestes tres idees, no? Desigualtat, confiança, corrupció, ens surten algunes gràfiques interessants que crec que val la pena mencionar. Aquesta primera és la gràfica que, bueno, més o menys la veieu bé, s'anomena la gràfica Gatsby. Gatsby, com molts de vosaltres sabreu, és el personatge de Scott Fitzgerald, un noi que comença com a traficant d'alcohol als molls de Nova York i acaba sent el tio més ric de Long Island, de Manhattan, de Nova York. I la idea d'aquesta gràfica, la idea li fiquen aquest nom perquè aquesta gràfica el que ens està creuant és a l'eix vertical, tenim la mobilitat que hi ha entre generacions a nivell social, a nivell d'ingressos, i a l'eix horitzontal és l'índex de desigualtat. I el que estem veient és com a dalt de tot tenim els països nòrdics, els països del món amb la desigualtat més baixa, on hi ha una gran mobilitat social i hi ha molt poca desigualtat. A l'altre extrem tenim països llatinoamericans, Brasil, Colòmbia, Sud-àfrica, i els països de l'OCDE els tenim aquí al mig. Espanya surt relativament bé, tot i que té uns nivells de desigualtat molt alts, però la mobilitat d'entre generacions és molt alta. I això és una gràfica és molt interessant perquè cada cop estem veient més la influència que està tenint la desigualtat amb aquesta mobilitat. Gràfic següent, ara sí que tinc uns quants gràfics, però trobo que són interessants, és l'evolució de l'abstenció a les últimes tres eleccions generals a Espanya en base als ingressos de la població. La línia blava es veu aquí baix molt petit, que és on hi ha més abstenció, són famílies que tenen individus que tenen de 300 a 600 euros d'ingressos al mes. I veiem com és el grup de la població que té més abstenció en les eleccions generals. Pel contrari, evidentment, el grup que té de 4.500 a 6.000 euros d'ingressos mensuals són els que són ja menys abstenció. És a dir, veiem que hi ha cada cop hi ha més separació entre, no diria entre els polítics i entre la població, que això és una conclusió molt, molt agosarada, però sí que hi ha cada cop una separació, un deslligam més gros de certes capes de la població respecte al sistema, respecte a les normes del joc. I aquest quadre és d'un informe que vam publicar el 2016, a principis del 17, i us el recomano, l'obra social de la Caixa. I analitzen 40-50 barris dels més desafavorits d'Espanya. Llavors, ells van a aquests barris i a les últimes eleccions, a les eleccions municipals del 2015, si no m'hi equivoco, 2015, mesuren l'abstenció que hi ha hagut en aquests barris i mesuren l'abstenció que hi ha hagut comparat amb la resta del municipi. Veiem, per exemple, el barri de la Canyada Real a Vallecas, on el 90% de la població, més del 90% de la població, no va votar. No van a votar. És a dir, 9 de cada 10 persones no van a votar, però és que la diferència amb Madrid és de 6 punts. És a dir, és una diferència altíssima. Anem baixant, Andalusia, Madrid, el primer municipi de Catalunya és a Badalona, és el barri de Sant Roque. 7 de cada 10 persones a les eleccions municipals del 2015, Sant Roc, no van votar a les eleccions municipals. I el següent municipi és Sant Cosme, amb una desigualtat, amb una pobresa extrema, marginació extrema al Prat del Llobregat. Gairebé 8 de cada 10 persones al barri de Sant Cosme no van votar. És a dir, se senten totalment deslligats. I això planteja preguntes molt interessants, que les faré al final en mode de reflexió, en el sentit de fins a quin punt la política nova que anirà sorgint quan tenim aquestes bosses de població exclosa i que a la vegada no participa per diferents raons del sistema polític, fins a quin punt els polítics tindran incentius, entre cometes, per poder fer polítiques que reparteixin a canviar en aquesta situació. Per anar avançant, aquesta gràfica també són percepcions. És el diferencial entre la població del decil 1, és a dir, el decil més pobre, i el decil 10, el decil més ric, que afirmen que el sistema polític no permet influir en la gent en política. Veiem que Suècia, que és el país dels que hi ha aquí el més igualitari, tant la gent pobra com la gent més rica creuen que realment no hi ha capacitat per influir, però en canvi veiem països, a Espanya, 8 punts de diferència entre els més rics i els més pobres, Regne Unit, 14%, i tot això també ens deixa un regust d'anàlisi més geopolític, no? De canvis en l'escena internacional, canvis en l'escena política,
de què està passant al món, quines tendències estem veient en temes migratoris, temes de desafecció cap al mercat, temes de desafecció cap a la Unió Europea, etc, etc, i com estan canviant les tendències polítiques, com evolucionen. Parlant una miqueta abans d'entrar a les reflexions de tot el tema de captura política, com us comentava abans, la captura política és molt difícil mesurar-la, això és una limitació que tenim des del punt de vista de la investigació, però hi ha esforç, hi ha casos, no? O sigui, tinc per aquí un cas, i a mi no m'agrada parlar de coses, no? Però hi ha un cas molt famós a Espanya, és un tal que ja no sabia què és, Juan Junquera, exsecretari d'Estat de Telecomunicacions, qui una setmana abans de deixar el càrrec va atorgar a una empresa anomenada GoEx una subvenció de 1,2 milions d'euros per unes ajudes per incorporar wifi a no sé on, i a la setmana següent aquest tio va deixar el càrrec i es va incorporar al Consell de Direcció. És a dir, hi ha molts casos, no? O sigui, també es parla de Carlos Slim a Mèxic, com de tota la privatització de les telecomunicacions, al sud d'Itàlia, la captura de l'Estat per part de la màfia, algunes màfies i bandes criminals als Estats Units, és a dir, hi ha exemples, però és difícil mesurar-la. Però el Banc Mundial, que dintre de tot les seves coses té algunes, fa algunes coses que estan bé, hi ha alguns anàlisis molt, molt, molt bons, intenta mesurar les percepcions sobre com el poder públic s'exerceix en benefici privat en relació amb elits, interessos privats, corrupció i captura de l'Estat. I veiem com Finlàndia, l'índex va de 100 a 0. No? 100 és el país on hi ha menys aquesta percepció, que és Finlàndia, i 0 país on hi ha més la percepció, que és, no me'n recordo malament, és Corea del Nord o Venezuela, no ho sé. Aquí he ficat els països de la Unió Europea i veiem com Finlàndia, Dinamarca, Suècia, Luxemburg, tal, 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 però veiem el punt on està Espanya, que està de cua, no? És a dir, hi ha una percepció molt alta de corrupció, de captura de l'Estat, que cada cop hi ha el que us comentava al principi, no? Amèrica Llatina, això es governa per una minoria, cada cop més hi ha aquesta tendència. A l'anàlisi de captura política de la metodologia que us comentava al principi, que hem publicat aquesta setmana, que jo sóc l'autor, junt amb una companya meva, aquest és l'esquema, no hi entraré, si algú interessa, bueno, el tindrem a la web, si algú interessa després em pot parlar, en podem parlar. Però sí que hi ha dues coses interessants. Crec que l'anàlisi, nosaltres partim de la idea que l'anàlisi de la captura de les polítiques públiques, captura de l'Estat, ja no es pot fer d'una forma simplista, d'haver una anàlisi global. I un dels temes més interessants és l'anàlisi de qui són les elites. No? Ens fem preguntes, no? Què s'ha capturat, qui són les elites, com ho fan, per què, quins elements del context favoreixen que les elites puguin capturar. I un dels temes més interessants, qui són les elites. No? En un context global on vivim, on hi ha connexió amb les elites, ja no són la persona de la ciutat, no, les elites estan connectades, l'acumulació de poder del capital és a nivell global, llavors hi ha aquesta relació. I aquesta anàlisi que utilitzem nosaltres, que proposem, és l'anàlisi de xarxes, no? Com les elites poden juntar-se entre elles per poder arribar a crear esferes d'influències que els puguin beneficiar. Hi ha els mecanismes, passarem molt ràpid, aquí nosaltres els dividim en 3 o 4, però sí que creiem que és molt important tots els mecanismes que utilitzen les elites en relació al lobby, portes giratòries, amb tots els matisos que s'ha parlat abans, i sobretot el finançament de partits i el tema de la creació de l'agenda, la creació de coneixement. Reflexions finals. La primera, hi ha hagut canvis els últims anys, hem viscut canvis en el context espanyol, canvis en el context europeu i internacional, els estem vivint ara mateix, que tenen impacte en com s'estan produint les relacions de poder. I això hem de tenir relacions de poder, relacions econòmiques, relacions polítiques, relacions socials, i això té impacte en les idees i els moviments que estan sortint, igual que estem tenint a l'auge dels moviments d'aquest moviment feminista al món i aquí a Espanya principalment i a Latinoamèrica, també estan sortint moviments xenòfobs, moviments antiimmigració, és a dir, és una espasa de doble fil que hem de tenir en consideració. I a la vegada aquest canvi en el context, el que us deia abans, no? Aquesta acumulació global de les elites, estem parlant d'elites que ja no tenen un caràcter local, nacional, estatal, sinó que són regionals i mundials, també té impacte en els moviments socials que van sortint, els moviments de protesta i com es van relacionant les campanyes globals, etc. etc. Segona reflexió. La desigualtat afecta la governabilitat en 5 aspectes concrets. Produeix un canvi en les percepcions sobre el que és legítim i el que és just. Genera una sobrerepresentació política dels que tenen més poder i riquesa.
crea desequilibris en la representació política, genera una desvinculació en la vida política i una desconfiança cada cop més creixent en el sistema polític. Tercer, hi ha un impacte directe de desigualtat i la confiança, un impacte directe de desigualtat en la confiança i en la cohesió social. I aquí he presentat dues gràfiques, una en relació a corrupció, que no hi entraré, però sí que n'hi ha una, la de la dreta, que igual que la d'abans creua el moviment entre generacions, aquesta creua a l'índex de desigualtat, a l'índex Gini, amb l'índex de la llibertat de premsa. I estem veient com quan més desigualtat hi ha, menys llibertat de premsa hi ha i viceversa. Quan menys desigualtat hi ha, més llibertat de premsa hi ha. Llavors això té un impacte en la idea de cohesió social, la generació de discursos, la generació de coneixement, la creació de gent. Quarta reflexió, relacionada amb el que us comentava dels barris més excluïts. Quina política ens espera del futur? És a dir, el que us comentava abans, quins incentius pot arribar a tenir un governant per poder generar polítiques públiques que reverteixin en les bosses més excloses de la societat quan primer no voten i segon no acumulen el poder que pot acumular un altre grup empresarial o altres bosses de la població. I aquí he introduït la idea del rol de la ciutat. Les ciutats s'estan convertint, avui està llegint, diu que les pròximes el pròxim gran actor internacional que s'independitzarà del sistema internacional no seran ni estats ni res, seran les ciutats. Les ciutats estan adquirint vida pròpia. I aquesta vida pròpia té coses molt positives, de moviments socials, la creació d'alternatives, la cohesió que s'està generant, però a la vegada també estem veient l'impacte de petits, de grans grups de capital internacional, no fa falta dir noms, que cada vegada tenen més capacitat de negociació cap als governants. Llavors, en plan, la pregunta, no, la reflexió, que també la deixo oberta per la taula i per vosaltres, pel públic, és quina política realment tindrem en el futur quan tenim aquests desajustos entre governants i governats. Relacionat amb el que deia abans, l'acumulació de poder de certs grups empresarials. Ho estem veient, la comissària europea, Vestager, està lluitant contra aquests grups per temes fiscals des d'una perspectiva de mercat, és a dir, no segueixen la lliure competència que hi ha en el mercat, però des d'un punt de vista de justícia social, de tema de pagament d'impostos, de contracte social, com es pot justificar aquesta acumulació cada cop més en de poder de certs grups empresarials. I finalment, aquesta reflexió de la legitimitat social de la política, de les polítiques públiques. No? I què implica la legitimitat? Com s'aconsegueix la legitimitat? I aquí hi ha tres idees des del meu punt de vista. La primera és relacionada amb polítiques públiques. És la política. Primera és proveir resultats. Una cosa és legítima quan proveix resultats. La segona és quan hi ha una percepció de justícia en la presa de decisions i en la implementació. I la tercera és que per haver-hi legitimitat s'han de compartir certs valors i certs normes. Es trenca una d'aquestes tres potes i la legitimitat cau. Pots proveir resultats, pot haver una percepció de justícia, però no pots compartir normes, es trenca. I al revés, pots tenir una percepció de justícia i de compartir valors, però no proveir resultats i es pot trencar la justícia. I ja per acabar, recomanacions. Algunes molt bàsiques, algunes més elaborades, algunes més senzilles. A nivell polític, les he dividit en tres parts, polítiques econòmiques i socials. A nivell polític, es fa necessària una major competència en termes així econòmics, no? És una major participació política i contestació a l'arena política, això és fàcil dir-ho, difícil fer-ho, entesa des d'un punt de vista ampli, no només a l'arena institucional, no només partits institucionals clàssics, sinó una política més de la concepció clàssica de la paraula. Són, per tant, necessàries reformes per facilitar la participació i promoure-la. És necessària la protecció, això ho estem veient a Amèrica Llatina, però com li deia aquesta a l'hora de dinar en francès, jo porto molts anys estudiant Amèrica Llatina, el que passa a Amèrica Llatina, no em pregunteu com acaba venint aquí a Europa. Europa, els països occidentals, la crisi del deute, les intervencions de la troika, crisis del sistema social, contracte social, etc. Hi ha a Llatinoamèrica una violació constant de col·lectius de societat civil, defensors de drets humans, dones, violència. Això és necessària des de les institucions una protecció dels col·lectius de societat civil. S'ha de transparentar, fer públic el finançament dels partits per evitar la influència dels actors privats. S'han de promoure lleis que regulin i transparentin el lobby, així com tenir clars quins són els límits de les portes giratòries. Us recomano un informe de l'Oficina Anticorrupció d'Espanya, molt bo.
Ha d'haver-hi una protecció, avui m'estaven explicant, de l'Oficina Antifrau, protecció dels denunciants públics i privats. Recordem que els Panama Papers surt d'un leak. Els LuxLeaks, que no són tan coneguts com els Panama Papers, però són més importants perquè agafen empreses, no persones individuals. Venen d'Antoine Deltour, un whistleblower, un denunciant que treballava a PricewaterhouseCoopers i va filtrar, ell era auditor informàtic, i va filtrar tot això al grup, que va filtrar a un grup de periodistes d'investigació, i ha sigut condemnat a la presó per revelar secrets comercials. I l'últim, necessitem lleis que garanteixin la transparència en la compra i la contractació pública. A nivell econòmic, establir objectius concrets en plans d'acció específic per lluitar contra la desigualtat, s'ha de reduir la desigualtat, s'ha de reforçar la negociació col·lectiva, cada cop hi ha menys gent afiliada als sindicats, això seria un debat molt ampli, però està comprovat que el rol dels sindicats disminueix la desigualtat, llavors creiem que és important reforçar la negociació col·lectiva, creiem que ha d'haver una pujada al salari mínim interprofessional i garantir que no existeixi una distància desproporcionada entre el sou d'un treballador del treballador que cobra menys en una empresa i un directiu. S'ha d'eliminar, evidentment, l'escletxa salarial de gènere, s'ha d'augmentar la progressivitat fiscal tant a Espanya com al món, lluitar contra l'evasió i l'elusió fiscal, reformes de nova generació en el sistema fiscal internacional, i inventar aquesta idea de que fa poc vaig sentir d'en Dani Rodrik, un economista molt famós, que deia que hem inventat molt en política, però potser hem d'inventar més en economia. Trobo que és important per intentar buscar noves receptes i aquí el moviment social, el moviment de base, trobo que són superimportants. I finalment, recomanacions socials, augmentar inversió pública en educació i salut i protecció social vital per intentar no desmantellar l'estat del benestar, equiparar la inversió en protecció social a la mitja europea, Espanya és baixíssima, eliminar discriminacions de gènere, facilitar la participació, l'organització i les consultes de moviments socials, grups d'experts que es creen normalment, que no sempre estan formats per grans auditores, grans grups empresarials, representants del sector privat, també els grups socials, moviments socials poden incorporar la seva veu i garantir la llibertat de premsa, que ens sembla vital. I ja per l'últim, per acabar, a mi m'agraden molt les frases, les cites, i igual que us parlava al principi de Gilded Age, Upton Sinclair, que va ser un escriptor i pensador d'aquella època i que denuncia activista polític, té aquesta frase que em sembla esferidora, no? Que diu, és difícil que, i diu un home, però l'he canviat, és difícil que una persona entengui una cosa quan el seu salari depèn de que no ho entengui. I això és un dels problemes que tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Hernán, per la teva capacitat i esforç de síntesi de totes les idees que ens volies transmetre. Si us sembla, obrim un breu torn de paraules i de preguntes, si poden ser el màxim de concises possible, el màxim de concretes possible, adreçades al nostre ponent, i després donarem pas a la taula rodona, que donarà peu també a un nou debat. Si hi ha algú que vulgui fer alguna pregunta... No? Són les 4 de la tarda i he fet massa concís i he tingut aquí molta canya amb moltes coses i moltes idees. Si em permets, doncs te'n formulo una jo mateix. M'ha interessat molt aquesta idea del trànsit de les societats cap a, diríem que les ciutats tindran un rol més important, i m'agradaria si podies aprofundir una mica més en quin sentit tindran un rol més important i si seran realment facilitadores d'un entorn, diríem, d'un entorn en el que sigui més difícil que es generi el cercle viciós entre corrupció i desigualtat, o realment seran desincentivadores d'aquest cercle? Bueno, és una pregunta complicada i molt ampla, però hem de tenir en compte que les ciutats està pensat que acumularan en els pròxims 10-15 anys el 85% de la generació de riquesa, és a dir, i tindran, per exemple, Amèrica Llatina, el 90% de la població viurà en ciutats. És a dir, la importància que estan adquirint les ciutats, crec jo, això ja és més idea meva, des de l'11 de setembre, quan Nova York apareix a totes les pantalles del món, la importància que està adquirint la ciutat com a centre d'atracció de capital, de coneixement, d'innovació, de poder en general, és cada cop més gran, i trobo que en aquest sentit... És caminar sobre allò, sobre l'alambre. No? Per un cantó pot haver-hi aquesta capacitat de les ciutats de generar alternatives, i crec que és el territori més fèrtil per poder generar alternatives,
no perquè és on s'acumuli més població, que també, sinó perquè és on realment conviu gent en diferents contextos socials, diferents contextos polítics, diferents històries i amb diferents preocupacions. I és on es genera d'alguna forma un sentiment més de comunitat al barri. Llavors trobo que en aquest sentit la ciutat pot generar. Però per l'altre cantó sí que és veritat que estem veient aquesta nova creació de ciutats. Saskia Sassen, una autora molt bona, i molts de vosaltres la coneixereu, diu que les ciutats s'han convertit en el pol d'atracció de capital extractiu, perquè ella diu que diu cada cop que s'obre un Starbucks a una cantonada, hi ha tres o quatre cafeteries petites que han de tancar. I no només una extracció dels grans grups de capital, del capital de per se, dels beneficis, sinó, i aquesta és una idea superinteressant, és la extracció del valor, de la generació de coneixement. És a dir, cada cop que obre una cafeteria d'una marca internacional, d'una multinacional, el fet de com es genera el cafè, tota la tradició de generar el cafè, qui diu del cafè, diu de la tenda de barri, etc., s'està perdent en benefici d'un grup transnacional que realment li dona igual exactament al barri. Llavors hi ha aquest segon grup de ciutats, que per exemple tenim les ciutats dels estats Aràbia Saudí, Qatar, Àsia, que estan atraient molta capital i estan creant condicions perquè el capital vagi més allà, a nivell fiscal sobretot, a nivell moltes desregularitzacions, i estan generant que cada cop es generin bosses. Llavors, jo et diria que la ciutat com a agent polític, igual que abans parlant de l'estat-nació com a agent polític, jo trobo que la ciutat es pot convertir i serà un lloc de lluites dialèctiques entre aquestes dues tendències, no? Acumulació de poder i de capital, i més capacitat de negociació i de més resistència. Però evidentment sí, i per exemple en tots els processos de negociació internacional, tot i que ara estan molt de capa caiguda, en el canvi climàtic, per exemple, les ciutats sempre han estat a la capdavantera de proposar noves idees, noves innovacions, noves alternatives que van més enllà de la típica idea del mercat ho solucionarà tot. No sé si responc. Moltes gràcies. Alguna pregunta més? Aquí? Aquí una i allà una altra. Gràcies. Jo et volia preguntar, has posat una gràfica on es veu que augmenta la productivitat i no els salaris. És a dir, que la distància és cada vegada més gran. Volia preguntar-te si són dades mundials o, diguéssim, quin és l'àmbit i quina és l'època. Perquè això està sent molt discutit, perquè evidentment és un punt clau. És a dir, si resulta, que, per exemple, jo en aquest moment estic en el Consell Econòmic i Social de Barcelona, per part dels patronals diuen no hi ha augment de la productivitat, per tant no podem augmentar els salaris. I estem buscant dades i no trobem dades suficients sobre això. Llavors he vist que tu tens aquestes dades i et volia preguntar, diguéssim, això, l'àmbit temporal i l'àmbit geogràfic en què les has obtingut. Gràcies. Tinc dues gràfiques aquí a la presentació. Aquesta és primera, que és en economies desenvolupades, del 99 al 2015, i són dades de l'Organització Internacional del Treball, que cada any fan el Global Wage Report, l'anàlisi de salaris. I després la segona que tinc és, i aquesta sí que és aquesta, sí, aquestes sí que són dades nostres que hem fet amb uns consultors, a l'anàlisi a Espanya, remuneració dels assalariats i renta mixta bruta. I agafant com a punt 100, hem agafat en aquest cas l'any 2009, i on veiem aquesta evolució, llavors tenim en compte sobretot el repartiment de dividends, beneficis, etc etc. Però si vols després puc donar-te més dades concretes. Però sí, trobo que és una... Sí, per un cantó hi ha aquesta visió, no? De que hi ha un creixement econòmic, que s'està generant treball, jo també he estat llegint últimament aquesta idea de que no, la productivitat no ha augmentat tant, la reforma laboral no es pot tirar enrere, per tal, tal, tal. Nosaltres ho posem en dubte i sí que és veritat que hi ha un punx internacional per la reforma laboral d'Espanya, està bé, la grega també, s'ha d'augmentar molt. I, per exemple, Amèrica Llatina està seguint un procés d'entrada dins de l'economia internacional. Hi ha molts països que estan entrant dins de l'òrbita de l'OCDE. L'OCDE té coses molt bones i coses molt dolentes, però en tema laboral l'OCDE és molt clar. Els països llatinoamericans, que a mi em sembla sorprenent, necessiten una reforma laboral, necessiten ser més eficients.
Llavors, sí que és veritat que aquest és un dels debats interessants dels pròxims temps. Sí. Està connectat? Sí. Sí? Ara sí? Sí. Soc per un tema de formació professional que em dedico a l'àmbit tributari, és la fiscal, i crec que és un dels instruments claus, si no l'instrument per excel·lència per lluitar contra la desigualtat. La fiscalitat avui en dia no es pot enfocar des d'un únic país, ni tan sols des d'una ciutat, sinó que ha de ser un enfocament global. Aleshores, es dona la paradoxa, tal com has explicat tu, bueno, potser quan més puja el nivell de govern nacional o internacional, fins i tot Unió Europea, organismes internacionals, està... Deia que la distància que hi ha entre, o la desafecció que n'hi ha entre els polítics i la població, sobretot quan més baixa renda tenen, és cada vegada més gran, i si anem pujant a nivell de govern, aquesta desafecció encara és més gran a nivell nacional o a nivell internacional, on la influència de les multinacionals, els grans poder, doncs encara es fa més evident, no? Es dona la paradoxa de que necessitem cada vegada diguem-ne instruments més globals, però aquests instruments globals estan més en mans justament de a qui haurien de controlar, que serien les multinacionals, per exemple, que ofereixin doncs els seus beneficis country by country, etc. No? Estem davant d'aquesta paradoxa. Això es troba interessant el que deies de les ciutats, perquè potser la via per trencar això és tornar a empoderar la població, la gent, i una de les vies per fer-ho és baixar un altre cop el nivell de decisió, d'influència o de poder que vingui de baix a dalt, ja que de dalt a baix doncs trobem amb aquest topall. Bueno, no sé, jo és la reflexió que he fet des del punt de vista fiscal d'això i era per veure com ho veies des del punt de vista tendencial, almenys. Gràcies. Sí, sí, el tema és o sigui... Portem ja molts anys parlant de fiscalitat. Jo he treballat molts anys a Brussel·les amb temes de fiscalitat internacional, principalment això, esquemes fiscals de multinacionals, he seguit moltes negociacions a OCDE, Unió Europea, i a mi m'havia passat personalment anar a una reunió de la Comissió Europea, que té els grups aquests de Joint Transfer Pricing Forum, i anar a una... El que us comentava al principi, no?, d'aquest cuiner, no?, que al final diuen que els 20 comensals són els mateixos... anar dos representants de societat civil o tres i estar rodejat 15 a 20 persones representant pues, PricewaterhouseCoopers, Deloitte, Barclays, Volkswagen, Amazon. Llavors la capacitat negociadora és molt important, també són empreses que tenen molta capacitat de contractar els millors advocats, pagar els millors salaris. Llavors sí que és veritat això, que a nivell global ja és complicat influència, però sí que és veritat també que hi ha cada cop més mobilització global, hi ha cada cop més pressió cap als governants per poder fer, per canviar les negociacions, el tema del country by country que anomenaves, no? Tot això cada cop està més. I el tema de les ciutats, jo m'he apuntat dues coses. Sí, que les ciutats poden ser, o sigui, tot el que estic dient tot el rato, pot fer el vent cap a un cantó, pot fer el vent cap a un altre, pot fer caure cap a un cantó o un altre. Madrid està fent guerra fiscal. Llavors, aquesta competència cap a la baixa per atraure inversions, atraure capital, atraure grans gent, com diuen, atraure professionals molt bons, pot anar cap a un cantó, però per l'altre cantó, per exemple, a Barcelona, nosaltres estem treballant amb Oxfam, Oxfam està treballant amb l'Ajuntament per tot el tema de contractació pública. Llavors, vam arribar inclús a veure fins a quin punt podia arribar a fer-se una proposta de llei per la qual les empreses que tinguessin presència en paraïsos fiscals no poguessin ser parts de... Bueno, potser un company de Doxa m'ha parlat amb tu, poguessin optar als concursos de contractació pública. El que passa que aquí la línia divisòria és, com sempre en el tema de la fiscalitat, fins a quin punt utilitzar Luxemburg, utilitzar les Illes Caiman, utilitzar Andorra, bueno, Andorra les empreses no tant, però Luxemburg, Holanda, que són els dos típics a Irlanda, és legal o és il·legal.
Llavors, aquí les empreses pues, juguen una mica, com es diu vulgarment, a la puta i la Ramoneta. Llavors, és difícil, però sí que crec que des d'un punt de vista de pressió social i de noves iniciatives, potser aquestes iniciatives de contractació pública es cau, perquè legalment no s'aguanta per ABC, però aquesta idea de que la ciutat està empoderada per ABC també i pot marcar unes regles del joc diferents a grans grups, trobo que és molt interessant i trobo que s'ha d'incentivar. Molt bé, si us sembla... Sí, l'última pregunta, perquè ja anem fora de temps. Sí, sí, gràcies. Felicitacions. Pregunta en breu. Sí, en aquest sentit, parlant sobre el que és predistribució de la riquesa, et consta si hi ha cap ciutat que realment ha incorporat unes clàusules socials exemplars, diguem-ne, en els seus concursos públics fixant uns sous mínims en algun dels seus serveis bàsics? Gràcies. No, la veritat és que no, i és una bona pregunta. Nosaltres estem treballant amb ciutats i de fet volem fer un informe i el tenim conjuntament amb la OIT, l'Organització Internacional del Treball, i volem fer un estudi de São Paulo, Johannesburg, Barcelona i Hong Kong, em sembla. I volem mirar una mica aquests temes, però no. Sí que hi ha moltes iniciatives, però no són tant des de l'àmbit econòmic. Abans també parlava, mentre anava en el cas de Medellín, i com s'ha anat endavant a Medellín, s'ha reduït l'escletxa, és un cas paradigmàtic, però a nivell del que comentes tu no ho sé, s'hauria de mirar. Ara sí, l'última i molt breu, sisplau. Sí, sí. Hola, seré molt simple, però m'agradaria que la desenvolupessis. Dintre del que són les transparències institucionals i el grau d'eficiència en la degradació de les desigualtats. Dintre del marc democràtic, on veu el grau de transparència de les institucions, tant públiques en aquest cas, per poder apal·liar el tema de les degradacions socials per obtenir una confiança ciutadana i adaptar una democratització real. Gràcies. Uf, és una pregunta que estic temptat a dir-li, la passo a la taula de després perquè la respongui. Com millorar la desafecció del sistema? El grau de transparència. Jo, sí, i això ho dic més personalment, sí, la idea aquesta de Suècia i presentar, no, dels IRPF, jo amb això jo trobo que en empresa privada i sobretot grans grups multinacionals trobo que s'hauria de fer. És a dir, trobo que, per exemple, ja en el tema de fiscalitat hi ha el que es coneix com els tax rulings, que són aquestes concessions fiscals que es donen a grans grups empresarials, és a dir, escolta, tu vine i fica't a la zona franca de València i durant els pròxims 10 anys em pagaràs cada any 1 milió d'impostos i ho firmem. Llavors va l'empresa X i paga 10 milions d'euros i aquestes concessions que gairebé són a dit, trobo que hi hauria d'haver una transparència brutal de tota l'obra pública i sobretot a la que accedeixen, bueno, a tots els nivells, però sobretot quan accedeixen un cert número. Quan són molt grans, bàsicament perquè crec que quan són molt grans el nivell de negociació que pot haver-hi pot ser desigual i la capacitat d'influència pot ser molt gran i quan es permet a una empresa que pugui instal·lar-se a crear un centre logístic a un lloc dient que crearà 4.000 llocs de treball o quan es permet que un casino s'instal·li a una zona concreta del territori, crec que la població ha de tenir almenys la capacitat de poder saber tot els ets i uts d'aquesta negociació i saber exactament quina repercussió. Llavors, a nivell personal, crec que aquesta seria... Nosaltres estem fent campanya per transparència en obra pública, sobretot a Amèrica Llatina, que hi ha un despilfarro brutal amb infraestructura, però trobo que això seria una mesura que ajudaria a la població a involucrar-se més amb els projectes de desenvolupament del territori i ajudaria també a millorar alguna forma la transparència, la confiança, etc. Molt bé, moltes gràcies, doncs, gràcies una altra vegada, Hernán. I donem pas a la taula rodona que moderarà i conduirà la Neus Bonet, que és periodista i degana del Col·legi de Periodistes. Endavant, doncs.